A continuació anem a veure què són els XSDs i per què serveixen. Doncs, de la mateixa forma que un DTD, un XSD ens serveix per indicar les normes que ha de seguir un XML. Però ens permet indicar unes normes molt més complexes que les que podem indicar amb el DTD. Veurem que, per exemple, podem indicar el tipus de dada que pot tenir o que ha de tenir un tag o un atribut, cosa que no podíem fer amb el DTD. Per crear un nou XSD simplement fem new file, escrivim el nom del DTD, de l'XSD i posem XSD. Aquí tenim el nostre XSD, anem assegurant-se que estigui tot a la mateixa carpeta i ara anem a procedir a omplir-lo. El primer que necessitem és vincular el XSD amb l'XML. Per vincular-lo de forma local escriurem a dins del tag arrel afegim l'atribut xmlns::xi i també dintre del mateix node arrel escrivim xsi no namespace schema location i aquí indicarem la localització del XSD. Exemple xssd.xsd. Molt bé, ja tenim vinculat el nostre XSD amb el XML. Ara anem a procedir a començar a desenvolupar el XSD. Tots els XSD veureu que a diferència del DTD, un XSD té un format XML vàlid. Ha de tenir un format XML vàlid. I per tant, com qualsevol XML vàlid, ha de començar amb el XML declaration, XML version i l'encoding. A continuació anem a indicar que ens procedirem a escriure un XSD. Aquí afegirem XS schema XML NS XS dos punts i aquí escriurem amb http dos punts XML schema. Això és per indicar d'on volem agafar el format del XSD. Element form default qualified. Molt bé. Ara acabem de definir el node arrel de tot l'XSD. Tot l'XSD l'afegirem sempre dins d'aquest node arrel. D'acord? Anem a tirar-ho cap aquí. I vinga, ara anem a començar a definir els diferents tags que formen el nostre XML. Veureu que ara que ja tenim format correctament la base de l'XSD, ens comença a fer la validació de l'XML i el primer que ens diu la validació de l'XML és que falta per definir el tag consoles. Com definim un element, un tag en XSD? Els elements en XSD es defineixen, això ho posarem cap aquí, es defineixen amb xs dos punts element name i a continuació li donem el nom consoles. Acabem de definir el primer element, que és l'element consoles. Veureu que els elements i els atributs, en general tot el que definim amb XSD començarà per un tag xs dos punts i el tipus d'allò que vulguem definir.
En aquest cas, aquest element que conté, si us fixem, conté altres elements. Per tant, quan un element conté altres elements, direm que és un element complex. I això li hem d'indicar nosaltres. Per tant, comencem i li indiquem aquest és un element complex. És un element complex, per què? Perquè té altres elements. Si tingués atributs, també seria complexa. L'únic cas en què un element no és complex és quan conté text. Quan només conté text, no és complex. En aquest cas és un element complex. Si volem indicar que té atributs, a més, li podem indicar mixed true. En aquest cas no faria falta, perquè consoles no té atributs. Així que ens quedem amb complexa. I ara a continuació què hem de definir? Doncs definirem allò, definirem els elements que conté consoles. Però una de les coses que podem especificar amb els XSDs és de quina forma s'han de mostrar els elements que conté un altre element. En aquest cas podem indicar que s'han de mostrar del mateix ordre en què nosaltres l'indiquem o que es pot escollir un únic element entre tots els que li indiquem o que poden aparèixer els elements que nosaltres li indiquem però en qualsevol ordre. Si nosaltres volem indicar que apareguin els elements que indicarem ara en l'ordre correcte, és a dir, en l'ordre en què especifiquem, per això afegim aquí XS sequence. Amb aquest tag estarem indicant que aquí dintre de l'element consola, de l'element consoles, hi haurà una seqüència d'elements. Quins són els elements que pot tenir consoles? Consoles només pot tenir un element que és l'element consola. Així que anem a definir l'element consola. XS element. Li indiquem també el name. Consola. Ja hem indicat que consoles pot tenir una seqüència d'elements i aquesta seqüència d'elements són element consola. De la mateixa manera que en els DTDs aquí hem d'indicar també la cardinalitat, és a dir, si volem indicar quants cops pot aparèixer un element dins d'un altre. Si no indiquem res, només pot aparèixer una única forma, una única vegada i sempre ha d'aparèixer. Per indicar diferents cardinalitats utilitzarem dos atributs, l'atribut min occurs i l'atribut max occurs. Min occurs, molt senzill, podem indicar-li com a mínim quants cops ha d'aparèixer. Si li fico un 0, com a mínim ha d'aparèixer 0 cops. Per tant, pot o no estar aquí dins. Max occurs, li indiquem un número, tindrem el número màxim de vegades que es pot repetir. Si volem indicar-li que es pot repetir tants cops com sigui necessari, hi ficaríem un atribut especial, un valor especial, que seria un bounded. Un bounded m'està indicant que, en aquest cas consola, es pot repetir tants cops com sigui necessari. A continuació indicarem el contingut de consola. Què té consola? Sempre que definim un element hem de pensar si serà complexa o simple. Ja hem vist que complexes són aquells elements que contenen altres elements o atributs. En aquest cas, consola conté altres elements i també té un atribut. Per tant, és complexa. Així que definirem aquí complex type. I què conté? Conté una sèrie d'elements, com hem vist, i un atribut. En aquest cas, primer definirem que contindrà una sèrie d'elements. Sempre que definim una sèrie d'elements, els hem d'indicar dintre d'un sequence, com hem vist anteriorment, o un all per indicar que poden aparèixer en qualsevol forma, o un choice per indicar que ha d'escollir entre una sèrie d'elements. En aquest cas, podem utilitzar, per canviar una mica, farem servir un all, però podríem utilitzar un sequence. Amb un XS all estem indicant que
els elements que definim aquí dins poden aparèixer a dintre de consola en qualsevol ordre. Quan aquí dintre definim l'element nom, any i jocs, doncs no té per què estar sempre en el mateix ordre, sinó podran estar en un ordre diferent. I també hem de definir l'atribut. Ara definirem el nom, però primer anem a definir l'atribut. Per definir un atribut, els atributs sempre es defineixen després d'indicar la seqüència d'elements, i un atribut es defineix amb XS atribut. XS atribut hem d'indicar el nom. Quin és el nom de l'atribut? Doncs generació. I a més, podem indicar, si volem, atributs amb tipus de dades complexes. Anem a començar per generar un atribut amb un tipus senzill, per exemple. Indicar que aquest atribut és el tipus XSString. Aquest és el tipus de dades més simple. XSString simplement és text. Qualsevol text és XSString. Podem afinar una mica més. Veureu que hi ha una sèrie de tipus de dades que podem especificar, com és, per exemple, XSString, però si no, també tenim el XSinteger. També tenim decimal, boolean, date, time. Hi ha una sèrie de valors preestablerts. També podem indicar un valor nostre. Podem crear les nostres pròpies restriccions. Per indicar les pròpies restriccions, en aquest cas, fins aquí ja estaria correcte. Per indicar les nostres pròpies restriccions, trauríem el type, perquè ja no farem servir aquest type, sinó que farem servir el nostre propi tip, la nostra pròpia restricció. Llavors, per crear una restricció, escrivim XS, perdoneu, primer de tot hem d'indicar que serà un tipus de dada simple. Els atributs sempre són simples. XS, simple type, i ara a continuació li indicarem la nostra restricció. XS restriction. Aquí a continuació el que podem indicar-li, veureu que com a restriccions tenim podem utilitzar diferents tipus de restriccions. Una d'elles podríem ficar-li un mínim, un valor màxim, o també podem indicar una numeració, una sèrie de valors. En aquest cas farem un mínim i un màxim. Per fer el mínim i el màxim afegim XS min inclusive, això és el valor mínim, com a mínim 1, i el màxim XS max inclusive 6, perquè vam dir entre l'1 i el 6. Per últim, sempre que fem una restricció hem d'indicar quina és la base d'aquesta restricció. Si això són valors numèrics, utilitzarem com a base XS integer. Si fossin strings, com a base XS string. Depenent del tipus de restricció, aquí farem servir una base o una altra. Per tant, ja tenim el nostre atribut solventat. Anem ara amb la resta d'elements de dins. Recordeu que els elements els definim a dintre de la seqüència d'elements, en aquest cas dintre del, el posaré cap a l'esquerra perquè hi càpiga, però fixeu-vos que està aquí dins, i fixeu-vos que en diferència del DTD, l'XSD segueix una estructura XML. El següent element que volem definir és nom, així que fem un XS element name nom. Com que no és complexa, és un element simple, podem indicar-li aquí el tipus de dades que contindrà, com a tipus de dada XS string.
El nom contindrà un string. I també podíem indicar-li minocurs i maxocurs, però com que només pot tenir un únic nom, doncs ho deixarem a 0. No li posarem res. D'acord? Anem ara amb l'any, element, name, any, type, xs string. Quan són elements simples d'aquesta forma, també es poden definir de forma més acotada tancant-los aquí. Veieu que és una altra manera. En comptes de posar-li aquest final, el tanquem aquí. Com que no li afegim res a dins, doncs el tanquem aquí. Què més tenim? Tenim jocs. xs, element, name jocs. Jocs no és simple, jocs és complexa perquè té altres elements a dins, així que obrim, indiquem que és un complex type i ara definim la seqüència d'elements que té dins. XS, sequence, o podem ficar un all, en aquest cas com que només té un, no té gaire diferència. XS, element, quins elements té jocs? Jocs té joc. The name és joc. Fixeu-vos que joc també és un element complex perquè té dos elements dins, té títol i gènere, així que XS complex type, XS sequence, la seqüència d'elements que té dins, i anem a definir els elements que hi ha dins. Hi ha títol i gènere. Vinga, anem a començar amb títol, XS element, name títol. Títol és simple o complexa. Com que té un atribut, és un element complex. Així que títol és un altre cop un XS complex type. Però en aquest cas no té cap sequence, no té altres elements a dins. L'únic que conté és un atribut. XS atribut. Els atributs, veureu que li indiquem el nom de l'atribut, publicat, i l'hem d'indicar el tipus. Abans, per indicar el tipus de l'atribut, fixeu-vos que hem obert, li hem dit que era simple type, a més del name li hem dit que era simple type i hem afegit una restricció. Això recordeu que ho hem fet perquè el tipus no estava predefinit, no hi havia cap tipus que s'adequés al que nosaltres volíem. Però si el tipus és podem agafar un tipus predefinit, com per exemple en aquest cas un string, només fa falta indicar-li que el type serà del tipus XS string. Igual, de la mateixa manera que hem fet aquí dalt, que ho hem tancat amb ell mateix, doncs si no conté res a dins, podem tancar-lo amb ell mateix, o el podem deixar com estava. Molt bé, hem definit el títol, i ara anem a definir el gènere. XS, element, name, gènere, type, string, XS string. Molt bé. Com que no li hem d'indicar cap subtipus, no hem d'especificar el nostre tipus, aquí podríem utilitzar una restricció igual que hem fet aquí amb l'atribut, també ho podríem fer amb l'element, però com que no ho fem, ho tanquem. Però sí que podríem especificar que un joc pot tenir més d'un gènere. Com puc indicar jo que un joc pot tenir més d'un gènere? Doncs indicant-li, igual que hem fet aquí baix, aquí dalt, amb el minocurs i el maxocurs. Minocurs, com a mínim ha de tenir un gènere, en aquest cas com a mínim un gènere, anem a fer així, i maxocurs, com a màxim pot tenir qualsevol número de gèneres que se'ns ocorri. Per últim, quins errors ens surten? Doncs, per exemple, tenim aquí l'error de joc. Aquest error ens està indicant que no s'esperava que el joc no l'esperava aquí. Esperava el primer però no el segon. Per què? Perquè ens hem oblidat d'indicar-li la cardinalitat aquí també.
com a mínim anem a fer que qualsevol consola com a mínim hagi de tenir un joc i com a màxim pugui tenir un bounded, qualsevol número de jocs. Per últim veiem que aquí tenim aquest error, ens està indicant que títol diu que és del tipus empty, és a dir, que el títol no pot tenir res. Això és degut a que quan fiquem complex type per defecte no pot tenir text a dins. Si volem indicar que un complex type pot tenir text, a més d'atributs o altres elements, en el complex type li hem d'afegir un mixed true. Molt bé, i aquí ja tindríem creat el nostre XSD.